Doncs bé, bon vespre. Gràcies per l'assistència. He convocat aquest préstec de punt. Abans de començar, vull excusar en Jordi Palomino per motius personals no podrà fer. I passem al punt del ple extraordinari, que és l'expedient 3.273/2024, imposició d'ordenació de tributs, modificació de l'ordenança fiscal número 10. La proposta, doncs, primer, aprovar inicialment la prestació patrimonial de caràcter no tributari, la prestació del servei de gestió de registre municipal, els termes del projecte que s'anexen al. Hem de passar la paraula a la regidora de Medi Ambient per l'explicació del tema i de per què hem hagut de fer aquest ple extraordinari, perquè si no no hi hauria el temps de poder aprovar l'ordenança per poder-la aplicar a la tercera i 25. Bé, com bé sabeu, l'any 2022 es va fer la llei 7/2022 del Govern de residus i sòls contaminats per una economia circular i a l'article 11 d'aquesta llei a l'apartat 3. Diu literalment, us ho especifico, que en caso de los costes de gestión de los residuos de competencia local, de acuerdo con lo dispuesto en el texto refundido de la Ley Reguladora de las Haciendas Locales, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, las entidades locales establecerán en un plazo de 3 años, a contar desde la entrada en vigor de esta ley, una tasa o, en su caso, una prestación patrimonial de carácter público no tributaria específica, diferenciada y no deficitaria, que permite implementar sistemas de pago por generación que refleje el coste real, directo o indirecto, de las operaciones de recogida, transporte y tratamiento de los residuos. Amb això, el que diu la llei és que a hores d'ara els ajuntaments no poden tindre un dèficit amb el que és la implementació, amb el que és el cost del servei, amb la recaptació que té els ajuntaments. A finals ara del 2024 estan posant tots els ordenats les escombraries per fer compliment de llei i nosaltres hem fet un estudi de costos i hem incrementat en un 50% el cost general de les escombraries de tots els sectors i especialment amb un cost del 70% la taxa domiciliària de residus per arribar a un compliment de costos. Cal dir que, tot i que el servei ara mateix tornéssim a implementar un servei nou de recollida, això no vol dir que perquè recollim millor o fem una licitació nova, aquests costos disminuiran a la llarga perquè, com bé sabem, fer les coses bé com toca amb implementacions de porta a porta i amb poder fer una recollida que es pugui determinar el pagament per generació té un cost important i fent a la nova licitació els costos tampoc no disminuiran. Vull dir, no és una taxa que pugem ara i que després la podem baixar perquè per molt que reciclem millor tindrem un retorn. No. La cosa és que quan tinguem la licitació en vigor i el nou contracte en vigor, els costos seran similars o més dels que tenim actualment. Perquè sí que és veritat que llavors es podrà detectar quin ciutadà recicla bé, qui ho deixa de fer i llavors es podrà fer el cost per generació de la llei de qui fa la paga, doncs en el sentit de residus, també es pot fer i és el que marca la llei, que s'han d'establir mesures perquè puguis determinar qui genera cada cosa. Llavors ara, l'any passat vam fer una pujada relativament petita del que és la taxa d'escombraries, però aquest any ens toca fer una pujada important per entrar en compliment amb la llei. La llei té moltes parts, només la confirmació de les no obliga. Consellera, hi ha una repetida, hi ha una utilització. Hi ha parts d'aquesta llei que no s'estan duent a terme. Ens consta que esteu treballant des de l'inici de la legislatura, però encara estem destinades a establir, o si més no ho coneixem, i podríem demanar que el 2025 tingui la previsió de l'investigar la recollida selectiva. Sí. Contractat i ben fet. Sí, bé, jo li vaig passar al Joan Manel una mica el resum de les primeres reunions amb l'empresa consultora que ens està fent els plecs. Ens han fet un cronograma que amb aquest cronograma ens marquen que el primer trimestre del 2025 podrem tenir publicats els plecs, determinant el servei. Sí que és veritat que, com també us vaig comentar,
el que fa el recull de dades i poder determinar tot el que es té avui, a dia d'avui, amb dades objectives i dades clares, s'està demorant més del compte perquè fins ara era un contracte molt ambigu que no estava clarificada ni les rutes ni els tonatges, o sigui, és un contracte molt antic que a hores d'ara, per poder fer l'estudi real del que implica el nou servei, ens estem trobant amb moltes mancances d'informació i estem inclús, per veure afluències de gent, estem agafant altres dades com consums d'aigües de les llars, vull dir, per tindre un estudi curós que permeti implementar un servei al detall. Perquè, com bé sabeu, fins ara ha sigut uns contenidors oberts amb un tipus de recollida. Això s'ha d'eliminar perquè s'està fent amb tots els ajuntaments, perquè has de poder implementar una recollida i un cost per generació. Llavors, per poder fer aquest estudi acurat de les llars, de les temporalitats, de les afluències i tot, doncs estem tenint un recull de dades una mica més extens del que ens esperàvem. Tot i així, les previsions, per lo que m'han dit, no canvien. La setmana que ve torno a tenir reunions amb ells amb el primer estudi, potser amb les primeres implantacions de model, que, com us vaig dir, ja us comentaria perquè crec que aquest model l'hem de triar entre tots. I la previsió és... Després poden venir certes impugnacions o no, Això ja no és una cosa que depengui de nosaltres, però durant el primer trimestre del 2025 que estiguin publicats. Però i el servei efectiu? No, el servei efectiu després... El servei efectiu és, si anant molt bé, que no ens impugnessin res i ja el primer trimestre ja adjudiquem el contracte, després has de calcular més o menys uns 5 o 6 mesos mínim i m'estic basant una mica en el que ha passat al Consell Comarcal, que es van obrir sobres al juny i establien el servei els primers canvis ara a l'octubre i novembre. Vull dir, compteu aquests 5-6 mesos de marge en poder implementar i després una mica més l'arribada de tota la maquinària, perquè la maquinària, el subministrament de maquinària no és immediat. Vull dir que és un procés que també serà transitori, però ja hi haurà un canvi d'empresa. Llavors, la previsió de compliment... La previsió és... La meva previsió i el... compliment amb el percentatge de reciclatge pel 25 és quan el complirem? No crec que el complim. No, perquè entre que implementes el servei, fas el canvi amb la població i, o sigui, no passa... És que el complimentar amb el reciclatge actual estem molt lluny del que voldríem perquè els nivells haurien de ser del 60% i actualment Puigcerdà està amb el 23% de recollida selectiva. Som el darrer municipi de Catalunya. Vull dir que si tinguéssim uns números una mica que s'apropessin, doncs potser podríem tenir una visió més optimista de dir, doncs, no ens queda molt lluny. Però passar del 23 als compromisos de 60 que ens estan demanant totes les directrius, no, al principi era el 23. És el 55. El 55, però és progressiu fins que acabarà sent el 70 o 80 al 2030. 65. O 65-2030. No, crec que puja una mica més, Ara t'ho hauria de mirar, però bueno, que no pujarem en un any. I ni que tot el servei s'implementés de nou, jo penso que la conscienciació i la pedagogia ciutadana ens costarà bastant més fins a arribar on volem perquè venim d'uns deures no fets durant molts anys. Vull dir, no s'ha parlat relativament mai de residus i crec que és una cosa que ara ens costarà donar-li la volta al 100%. I una pregunta, llavors el document que li vas enviar al Joan Manel refereix a l'estudi actual del que tenim ara o és l'estudi del que farem? És un estudi del que farem i d'un recull de les primeres dades, però és que encara estan en fase d'estudi d'ells. Jo tot el que m'envien i tot us ho aniré enviant perquè sapigueu en tot moment la realitat de com està la licitació. Nosaltres cada setmana els anem enviant dades que ens van demanant perquè també ens en demanen moltes dades de planimetria i coses que a mesura que ens van requerir nosaltres anem enviant. I una segona pregunta, el no arribar a lo que marca la llei el 2025 no sabem les conseqüències. Ni els costos que això serà per la població. No ho sabem. Com pujarà? No ho sabem perquè no ho han dit a cap lloc. Vull dir, és una cosa que... De moment el que sí que sabem és que per almenys nosaltres estem fent els deures en el sentit de que no estem deixant les taxes com estan, que podem dir que hi ha una intenció d'equiparar costos i despeses. Després haurem de veure que amb els compromisos, si no arribem, què passa. Però ara per ara no hem tingut més marge de maniobra i, com bé sabeu, la primera acció que vam realitzar pràcticament a l'entrada al govern és enderrocar l'antiga licitació per poder fer-ne una nova per arribar en els compromisos i objectius que volem tots i arribar a fer el compliment i que no se'ns penalitzi a la llarga, però
és el contracte més important de l'Ajuntament, és una licitació molt complexa, per això els terminis que marquem no han sigut tampoc curts perquè és que l'estudi que hi ha darrere, vull dir, hem intentat agafar algunes coses dels anteriors plecs, però és que si els van impugnar també per altres bandes és que els anteriors plecs tenien moltes mancances. Llavors, arribar a la situació real cal un estudi en detall que tant els nostres tècnics de la casa com l'empresa consultora estan treballant incansablement per poder-ho agilitzar el màxim possible. Però ja us dic que no ens està sent fàcil trobar totes les dades. Una de les coses per demanar les afluències és que estem mirant consums d'aigua al detall dels domicilis per saber quines cases són de temporalitat, segones residències, vull dir, per poder una mica apropar-nos perquè és l'únic que tenim. I anar a mirar tot això al detall és una feinada. Una cosa, l'estudi econòmic del qual es basa la pujada de la taxa, calcula que crec que és un estudi teòric aproximat, o sigui, i més o menys no sabem el que serà a l'hora de fer la realitat del nou contracte, perquè això simplement és per tenir una referència. Crec que no és un estudi molt, molt acurat. Tot i així, es calcula que hi ha millor 650.000 euros de cost de realitzar la recollida de roses. I amb els augments i els increments que es pacten, el 70% als domicilis, la recollida domèstica i els comercials i industrials, s'arriba a 1.590.000, o sigui, tampoc arribem. Cobrim el 100% El 100% no. El que sí que us puc dir és una mica els costos que tenim. Nosaltres hem demanat a les empreses que ens desglosessin quina és la part de neteja viària, quins costos extras teníem, perquè, com bé sabeu, els voluminosos des de fa un temps ja no es poden enviar a la deixalleria i s'havien d'enviar a Cortàs. Hem tingut uns extras, increments, i amb tota la facturació anual que hem tingut hem fet l'estimació per saber els costos directes i al final fer una pujada equiparable que si veieu en altres municipis, sobretot amb la neteja domèstica i amb la taxa domèstica, que és potser la dada més comparativa, ens estem movent amb els mateixos números de la mitjana de Catalunya, inclús hi ha municipis que tenen taxes molt més altes que nosaltres. Però és que ja et dic, ens estem trobant tots els ajuntaments en aquesta tessitura. Una altra cosa, la proposta que tenim, l'efecte de bonificacions, que ja sé que és difícil fer bonificacions quan tens pocs mecanismes per controlar l'abocament de les persones als contenidors, però es queda molt reduïda o pràcticament no s'ha treballat. Jo penso que és una cosa de les que d'alguna manera hauria de tenir en compte, perquè sempre hi ha col·lectius que d'alguna manera des de l'Ajuntament, perquè posa tothom al mateix sac. És que el que passa que si no tenim mecanismes per determinar realment i demostrar com indicar qui realitza bé aquesta recollida. Jo, per exemple, una de les coses que volíem fer era amb la mateixa taxa poder posar un increment als habitatges d'ús turístic per poder dir que ja que tenen un rendiment que també paguin una taxa més important de residus. I el que se'm va dir és que si jo no podia demostrar la generació per cada habitatge, no es podrien fer bonificacions o tindre una taxa discriminatòria. Per exemple, en famílies monoparentals es facin justificar si ets una sola persona i això es podria haver bonificat, per exemple. No? Si veig que no ho heu tingut en compte. No, hem fet una... Hem tingut en compte la part més dels augments, d'intentar augmentar per complir aquesta normativa, però ens hem oblidat potser de donar un cop de mà o de facilitar a la gent potser que tenen uns recursos o que els és més difícil. És que és molt difícil saber qui ho fa bé i qui ho fa malament. Per tant, això podria ser una via de bonificació. El que ho fa bé, llavors aquest es tindria que bonificar o han d'estar primer tot que ho fa malament. Per tant, no tenim els mitjans en aquest moment. En aquest moment no es pot fer. No, però penso que això és una cosa que en el seu moment s'haurà de tenir en compte. I clar, i després tampoc pots perjudicar les famílies nombroses, no? No, t'anava a dir nombroses o monoparentals, per exemple, o unes i altres, crec que és fàcil quantificar. No és tan fàcil. De totes maneres, agafem la proposta perquè jo, sincerament, no l'havíem tingut sobre la taula i mirarem aviam si és una realitat. Dubto que per aquesta anualitat es pugui fer, ja us ho dic ara, perquè anem una mica contra rellotge, però penso que les bones propostes també s'han d'acceptar i si hi ha una manera de poder fer una compensació, tot i que no es pugui demostrar la generació i es pot incloure alguna vessant social, l'estudiarem per poder implementar-la, clar que sí. Vull dir que al final
Sincerament, no havia contemplat aquesta opció. Però mirarem a veure si es pot fer o inclús fora de... Ja parlarem tècnicament si es pot haver una bonificació social per alguna altra part. Vull dir, recollim la proposta i l'agraeixo personalment. És una altra cosa. Veient una mica i donant la volta pel poble tal com s'està fent, com la gent fa l'abocament de les deixalles i tot això, a mi em fa l'efecte que faria falta una campanya de sensibilització i de conscienciació perquè això jo crec que creiem que això ha de ser una feina, o la recollia de roses, és una feina de tots. Tots som responsables. Vull dir, moltes vegades té la tendència de donar-li la responsabilitat a l'administració pública de torn, en aquest cas l'Ajuntament, i llavors els altres fan la poda, no sé, però no s'ho senten com sé. Jo penso que això hauria de fer. Ara iniciem una campanya ara que es farà conjuntament amb Protecció Civil, que ens han brindat l'ajuda per poder fer una campanya on des de l'àrea de medi ambient aquest estiu es va treballar en uns tríptics explicatius i divulgatius sobre medi ambient i una carta una mica explica la situació actual de l'Ajuntament de Puigcerdà que primerament Protecció Civil anirà a repartir als establiments i als comerços també perquè entenguin la pujada d'aquesta taxa perquè entenem que és una taxa que tocarà la butxaca de tothom però també s'ha d'explicar el per què hem arribat fins a aquest punt. I aprofitant l'explicació de la pujada i de tot, es fa una mica de divulgació també ambiental i pedagogia per començar des d'algun punt. Comencem amb els comerciants i amb els restauradors, que al final són els qui més generen de manera directa, és fàcil detectar aquests grans productors. Després continuarem amb la construcció i anirem fent i també estàvem valorant buscar una partida per fer un ofici a totes les cases de Puigcerdà per poder explicar la realitat actual i cap a on hem d'anar. I una pregunta. També s'ha vist si hi ha alguna forma de multar a l'empresa que avui recull quan no fa la selectiva com correspon, perquè ja són diversos els veïns, inclusive ens van arribar fotografies del camió abocant tots els contenidors al mateix camió. Llavors, com ensenyes a la gent a reciclar quan després ajunten tot i la gent ho veu, molts veïns ho han vist, que aboquen tot al mateix. Llavors, la gent, clar, així no pot reciclar. Per què reciclaré jo si després va tot al mateix? Nosaltres tenim contacte directes amb l'empresa i totes aquestes queixes i totes aquestes informacions els hi traslladem. Ells ens asseguren que en el moment compartimenten camions, que no ho fan, ens ho garanteixen i com que tampoc tenim mètodes reals per provar-ho de manera legal, nosaltres estem a sobre de l'empresa cada dia, jo em reuneixo amb ells constantment per fer un seguiment de tot el que es fa i més amb el trasllat ara de competències que tenim del Consell Comarcal cap aquí i ara, a hores d'ara, la realitat és que el més fàcil per l'Ajuntament, el més fàcil o el més pràctic per l'Ajuntament de Puigcerdà és fer bé les coses amb el tema de matèria de plecs, perquè ara mateix, vull dir, estem fora de contracte, és l'única empresa que ens ho està fent i també és tan precari en moltes coses i vull dir que el problema que tenim amb l'empresa directament, ja no només... Crec que hi ha hagut una distensió durant tot aquest any en comunicació i en maneres de fer les coses i arribar a nosaltres ara, que estem a punt de canviar el contracte i anar fent unes penalitzacions i tot això, crec que, primer, perquè no podem provar-ho, ja vam intentar-ho amb la deixalleria, també vam estar a sobre i no és fàcil, i segon, que és l'única empresa que tenim ara mateix que ens fan les recollides. I també si ells ara mateix volen, perquè no tenen contracte, ens podrien deixar demà mateix sense el servei. Jo li he insistit i o sigui, jo li he passat les fotos que m'han dit, a mi m'han assegurat que no, i vull dir, al final no tinc més manera de provar-ho que dir no tinc fotografies i tot, ells m'asseguren que això no es fa, que quan vulgui els ensenyo el que fan, com seleccionen, la separació que es fa a la nau del triatge, vull dir, ells ho asseguren que no ho fan així. Ja, però és evident que ells no... Si un dia els acompanyes o ho vas a veure, evidentment no faran de conya. Si no, seria tremendo que sobre ho fessin malament el dia que se'ls està vigilant. Llavors, si la població ens ha enviat fotografies on es veu clarament que el camió està estacionat en el mateix punt i a sobre del plàstic hi va el cartró i no hi ha cap mena de separació. Jo entenc que potser això legalment no serveix per fer una sanció, però no podem desmereixer la informació que ens donen els usuaris. No, és que de veritat no la desmereixo, vull dir,
jo he sigut la primera que sempre he estat molt a sobre d'aquesta empresa, que he tingut els primers conflictes directes els he tingut jo amb ells, perquè al final jo demanava també una ruta, que em fessin un mapeig de les rutes que feien, el nivell de... com es diu? O sigui, els punts, que em diguessin tot el calendari, una mica que em fessin com els albarans de recollida, per on passaven, quan passaven, però a l'hora de contrastar tot això em deien és que a mi això no m'ho especifica en cap contracte, no m'ho pots demanar, el vaig mirar si legalment podien ficar uns GPS per fer un control, tampoc ho podia fer, vull dir... No se suposa que estan en pròrroga forçosa pel fet de ser un servei públic? Sí, però nosaltres ens vam fer l'amenaça de deixar-nos sense servei. Té unes bases contractuals de la inicial. No sense servei de total, però es pot fer molt... Bueno, sí, clar, si juguem a la política del terror i de l'amenaça, ja és una miqueta tremendo. Però una cosa que sí que ens han llavors, hem de treballar, més que mirant el present, s'ha de treballar de cara al futur i que sigui el més ràpid possible. Si tinguéssim un contracte, si estiguéssim tot correctament, podríem apretar molt més, però de la manera que estem tampoc podem... La llei ho està fent, No, i que no... Va fent el seguiment... I que entrar en conflicte, jo, per exemple, estic intentant tenir una relació el més bona possible amb ells, perquè també hi ha una realitat que hi ha molts contenidors que s'han d'arreglar, que ara mateix estem en un servei, en un tràmit amb el Consell Comarcal que també hem de demanar-li favors a l'empresa per dir ara no ho has de fer d'aquesta manera, ho has de fer d'una altra. Vull dir que intentem tenir una bona comunicació, una bona entesa, perquè també el saber què presten que sigui el més òptim possible. Vull dir, jo crec que si anés a males amb ells directament amb tot, les conseqüències serien pitjors, perquè vam veure que ara amb tot això dels reconeixements extrajudicials de crèdit al contracte, van haver-hi uns mesos que es van endarrerir més en cobrar i no sé si veu veure la situació de la plaça Cabrinet i d'altres llocs que en un moment teníem brossa per tot arreu. Vull dir que jo el que estic intentant amb ells és una mica arribar a uns pactes, uns negocis per acabar amb aquest contracte el abans possible i poder implementar un nou servei, perquè a hores d'ara, ja et dic, ara amb l'empresa, si ens recuperen les competències, també hem de pactar un preu fins que no hi hagi la nova licitació per portar els residus a una altra part, perquè no podem portar moltes coses a Cortàs. Vull dir, també estem intentant arribar a un bon tracte perquè això també no tingui les conseqüències directes que ens han passat en altres ocasions a la via pública. I la neteja dels carrers també entra... A la licitació? No, i ara amb l'empresa aquesta... Què vols dir? Amb la pujada de taxa no, I amb l'empresa actual tindria que també fer la neteja dels carrers o és separat? O sigui, són una UTE, al final són 3 empreses del territori que estan juntes i una part fa la recollida selectiva, el que passa que estava contractat pel Consell Comarcal i les altres fan la neteja viària. Perquè, per exemple... I la recollida, del rebuig i de l'orgànic. El que hem detectat també és que més enllà de que a l'estiu es veuen els carrers molt bruts i tot això i que no passen netejant carrers, ara hi ha zones on no pots caminar per les fulles. I mentre que el nucli històric sí que està més o menys net, al costat com l'avinguda del parc, no pots i està al costat, o sigui que no hi ha forma de caminar per allà. La realitat també, Núria, és que hi ha una part important de que la neteja viària no es fa integral i es fa en 100% correcte perquè els mateixos operaris estan més temps recollint mobles i voluminosos i deixar llei brossa que hi ha pel terra dies que no toquen, vull dir, fan un esforç important. Crec que si tots anem pels contenidors en general, sigui dilluns, sigui dimarts, sigui dimecres, sigui dijous, sempre trobarem matalassos, neveres. Hi ha de tot. La gent aboca de tot a totes hores i a qualsevol hora. Vull dir, i això també té una implicació pels serveis de neteja de recollida, que en aquest cas ho fan els mateixos que fan la neteja viària, la recollida de tots aquests voluminosos i la despesa de temps que implica això. Vull dir, al final jo crec que l'empresa, pel servei que es paga, intenta anar a màxim en el nivell de recollida, el que sí que és veritat que hi ha molta part també d'una mala praxi ciutadana. Jo entenc que hi ha parts, potser que estarem tots d'acord que l'empresa té una part de culpa, però també s'ajunta amb tota la part també d'incivisme que hi ha, que hi és,
i amb això està en conflicte. El que sí que és veritat que tampoc pots anar en contra de la gent directament si prèviament no s'ha fet una pedagogia, si no hi ha uns serveis. Vull dir, és trobar l'equilibri amb la situació actual, ara mateix és pràcticament impossible. O sigui, la gent no tira els mobles o fa una mica el que vol, però tampoc pots anar a sancionar a saco a la gent quan tampoc has fet una pedagogia prèvia, els has donat uns recursos. Vull dir, és una cosa que té un camí i ha de ser una mica pedagògic, no pots anar a males amb tothom. I Mireia, no penses que anem una mica tard amb aquesta pedagogia? Perquè això ja ho sabíem en el moment que vam entrar. Sí. El que passa que els recursos tècnics de la casa i també el que tenim és... Vull dir, jo sempre ho dic, no em vull excusar, però a hores d'ara estic amb una tècnica de medi ambient que està 2 dies a la setmana aquí. Vull dir, i entre d'altres coses de la preparació del contracte de residus estem amb 40 coses més a l'àrea. Vull dir, amb el temps material que tenim i amb els recursos que tenim, vull dir, els tríptics i tot això els he dissenyat jo. Vull dir que estem fent feina com podem amb tot el que tenim. És que, de veritat que si tota l'àrea només es pogués volcar amb el tema de residus, segurament haguéssim fet molta més feina, però és que teníem tants melons oberts quan vam arribar aquí, amb animals, amb aigües, amb residus, és que no hi ha hagut cosa que vam arribar aquí que toquéssim que estigués bé. Llavors has de fer una mica també l'equilibri de l'àrea amb tots els problemes que tens, amb colons, amb plagues, és que tenim molta feina i estem desbordats. Estem desbordats i, evidentment, no es pot passar a augmentar l'equip tècnic d'un dia per l'altre. És una cosa que també estem, si tot va bé ja ho podrem fer amb aquesta part, però és que a nivell de l'àrea hem tingut uns recursos molt baixos i unes mancances per poder fer tot el que dieu de temes de pedagogia, campanyes, vull dir, no és excusa, és que realment estem saturats a l'àrea, no hem arribat a més. Tot així, jo tinc un dubte, se'm planteja un dubte. Potser ja m'he respost com acabes de dir ara, però des de fa potser més de 15 mesos que d'alguna manera o altra s'està començant a treballar amb el nou projecte. Clar, i casualment vam començar al mateix moment que el Consell Comarcal també va tindre que començar de zero amb aquesta legislatura. Ells d'alguna manera ja han fet la contractació, ja han contractat, l'empresa està començant a funcionar. Òbviament, encara no està ni molt menys desplegat tot el que es va al projecte com a tal, però nosaltres anem molt més enredadits. Per què anem tan enredadits? A veure, ja havien començat. De la legislatura anterior ja havien començat. I perquè nosaltres inclús vam estar a veure si ens hi podíem adaptar o no, ja havia fet tard. O sigui, que ells ja havien començat. Per altre cantó, nosaltres també estàvem pendents de la resolució del Tribunal de Contractació. Sí, que encara estava, que no podíem tocar res. No podíem desestimar els plecs fins que no tinguéssim la resposta oficial del Tribunal de Contractació. Aquest tema ja hi era. Estava penjat, no podíem tocar res, no podíem desestimar res, fins que es va resoldre. Quan es va resoldre, que en aquest cas va ser favorable, haguéssim pogut tirar pel dret i continuar amb aquesta licitació. El problema que vam veure és que si continuàvem amb la licitació tal com estava plantejada, continuaven amb el mateix model continuista que teníem ara sense grans canvis. Jo recordo que la reunió que havíem tingut, i penso que amb el regidor i amb tu personalment amb un tècnic, va ser el mes d'agost de l'any passat. Sí. I ja estàvem parlant i això ja s'havia superat, vull dir, ja s'havia superat. El procediment de descarte, com tu dius... No sé, la sensació que ha anat molt bé. No sé per què, però... No sé per què, Ha començat la llei explicant-ho, que per fer aquest estudi no s'hi gens fàcil. No s'hi gens fàcil perquè la recollida no es feia bé. No hi havia dades, o sigui, les dades per poder fer un estudi seriós per encaminar després per tirar el model i després fer el poder dels plecs, no teníem facilitat de trobar dades per poder fer aquest estudi. Ja ho ha començat dient ella que anàvem molt lents amb això perquè ha sigut molt més dilatat del que esperàvem per les dades que encara no les tenim totes. No, i també pel procés d'adjudicar la contractació de la consultoria. També es va dilatar en un mes l'adjudicació de les consultories, havíem de parlar amb més d'una perquè també entressin més pressupostos, no podíem fer, comença tu demà, no era tan fàcil. Després ells ens van dir que durant el mes d'agost no podíem treballar amb ells perquè tota la consultoria estava de vacances, ens hem anat trobant mancances que part també s'ha dilatat amb el temps i burocràticament és que
els terminis de l'administració no són els ràpids que a mi m'agradarien en moltes coses, perquè... Només passa molt ràpid, Però parlem de l'agost del 23, d'això de les consultories, o de l'agost d'aquí del 24? No, de l'agost del 24. O sigui, nosaltres l'adjudicació del contracte de la consultoria la vam fer al maig. I després vam fer la primera presa de contacte, ens van presentar els tècnics que ens portarien l'acompanyament, després li vam passar les primeres dades però no els eren suficients, se'n van anar de vacances, ens van dir ens falta això. Vull dir, i durant el setembre i octubre continuem passant dades. Vull dir, no... Al final, també nosaltres depenem una mica de Marcelo, que ens van proposar i ells ens van dient que van fer tot l'estudi. La reflexió que faig és que pràcticament van perdre un any fins a contractar la consultoria per poder començar els estudis, que potser això paral·lelament a casa de... No podíem contractar la consultoria fins que no tinguéssim els plecs desestimats. I per desestimar els plecs també teníem... No li veig la relació, perdona, que tu puguis contractar una consultoria per fer un estudi en què necessitis... No, per fer uns plecs. O sigui, la consultoria no l'hem contractat per fer l'estudi, sinó per fer l'estudi i la redacció dels plecs de contractació. És estudi. Tria de definició de model, tria de model i plecs. Sí. I tot això és el contracte. Però perquè ho vau decidir així, Jordi. Perquè Sí, si haguéssiu decidit fer la consultoria a la decisió del model i un cop desestimat o tindre resposta de les impugnacions històriques d'aquesta empresa a execució dels plecs, possiblement haguéssim pogut avançar tota aquesta recollida de dades, tot això que ens està demorant tant. Possiblement, es va decidir en aquell moment i és així. Què passa? Que jo trobo... Sí, però en el moment que quan vam entrar al juny, entre que es mira tot, que és el que dic, els mesos passen molt ràpid. Llavors es decideix l'empresa, es pot contactar o no? No es pot contactar, esperem que arreglem tot el tema de poder-ho contactar. Van passant els dies. Sí, si haguéssim decidit anar-ho fent a parts, potser sí, però vam decidir fer-ho d'aquesta manera. Perquè després no ens retardés el tema. Ara ja tenim això, ara tornem a fer una altra contractació per fer els plecs. Potser et surt l'empresa diferent que t'ha fet l'estudi i el que t'ha fet la redacció. Vam fer tot de cop, sí que ha sigut, es va retardar i l'estudi aquest, però ara també estaríem exactament com estem, potser un 3 mesos endavant. El pagament de la factura del contracte és que és tot un... O sigui, també no se li va pagar la factura directament després de contractar-ho. És una mica la inèrcia dinàmica que ens vam trobar quan venia aquí. Vull dir, creieu-me que sóc la primera que m'hagués encantat dir no, només entrar en aquesta legislatura i ja començo a treballar amb aquest contracte, ho estem començant a redactar, vull dir, bàsicament perquè em seria molt més fàcil per mi poder-ho explicar i a l'hora de fer totes les decisions impopulars que després ens estem prenent. Vull dir, creieu-me que si no s'agilitzen abans el procés no és perquè no hi hagi hagut una voluntat política, perquè si alguna cosa tinc de les meves àrees que més incansablement estic treballant és amb residus i amb animals, creieu-me que és així. I entre moltes altres coses, però les que he agafat el compromís de dir és que això es porta molts anys sent un problema molt deficitari pel municipi i estem treballant incansablement, però ens hem trobat a l'Ajuntament tècnicament també una mica de la casa com les hem trobat i els processos d'aquí són molt lents perquè no es paga al moment, perquè primer hem de buscar els diners, perquè tècnicament tenim els recursos que tenim. És que és un peix que es mossega la cua amb tot, que sempre estem explicant el mateix, però és la realitat i la diagnosi i la radiografia d'aquesta casa. Però si ens hagués agradat poder anar molt més ràpid, perquè la prioritat de tot el govern era arreglar aquest problema prioritari. I estem on estem, donant dins de la màxima prioritat. Vull dir que no s'ha retrasat res perquè ho vulguis. No, per hostigar més no. Hem anat a mirar la manera també més ràpida i més ben feta. Esperem que ens surti bé també. Sí, perquè hem volgut també assegurar-nos que la consultoria agafada no tingui impugnacions, que tingui un aval de resultats, però és que alhora estàvem treballant amb això i el Celso també estava amb aigües. És que sí, tot i com diu l'alcalde, la nostra voluntat i prioritat era residus, però és que tenim tantes coses importants al govern que tampoc estaven al dia, que tots els esforços
100% a residus tampoc es podien centrar perquè tècnicament també havíem d'haver una consultoria que ens fes també tota la part d'aigües, que també estem fora de contracte i que també sabem com està, però és que també hem de mirar tota la part de les neus, que tampoc estaven licitades les neus. Vull dir, quan l'altre dia us feia una mica el resum de com ens havíem trobat, no només és a nivell de factures, és que no hi havia cap contracte vigent. I no estem parlant de contractes anuals, estem de serveis que es fan any rere any i que són serveis molt importants. Pugui ser aigües, pugui ser residus, pugui ser neus, pugui ser jardineria, és que ens ho hem trobat tot amb la situació que ens hem trobat. I si treballes només una cosa però deixes les altres al costat, doncs tampoc acabes de donar resposta a tot. Llavors, creieu-me que és que jo us voldria dir que demà publiquem els plecs i seria la persona més feliç d'aquesta sala segurament, però no puc córrer més del que al final de recursos que tenim i del que també marca l'empresa que ens està fent el recull de dades. I tenim unes dades molt, molt disgregades i una realitat molt llunyana del que podíem presentar. Vull dir, és que no hi havia pràcticament... Jo no us puc dir a nivell de barris quan es recollia per barris, quina afluència tenien, quins dies de setmana passaven. No hi ha hagut mai un control sobre tot això. I aleshores, amb aquesta incertesa, amb aquestes dades tan imprecises que recolliu el que podeu, però evidentment és el que podeu. No, el que s'està fent és treball de camp directament, de dir, anar als llocs in situ, de mirar consums... Sí, home, però no t'estaràs a pesar. Al final és la millor informació que podeu recollir, que no en tinc cap dubte, però no sabem si serà molt, molt precisa. La pregunta és, el contracte el penseu fer a molt llarg termini o el fareu més curtet per, si ens hem desviat molt, que hi hagi marge per poder refer-ho en un període de temps? També és de comptar que aquest contracte té les seves amortitzacions amb el que el tema maquinària comporta. Vull dir, no és un contracte de 4 anys, perquè amb tot el que costa l'estudi no són contractes de 4 anys, però està clar que tampoc serà un de 15 o 20 anys com estan fins ara. Però aquí la consultoria ens determinarà una mica amb el model i l'estudi el retorn de tot això i ens dirà... No sé, tu saps quan ha sigut el contracte de residus del Consell? O sigui, ha sigut de 8 anys? Quants? No, si poden ser màxim... No ho sé, ara però 12, no? Doncs 12 anys. És que són contractes molt... Jo crec que són 8, a mi em sona 8. Va començar a fer un nou contracte, al principi de la darrera legislatura. 8 anys. Hi ha 4 anys i va quedar un poc, va anar poc a vegades. 8 anys. Però sí que, a veure, amb el que dius, Cristina, sí que és més llarg tot aquest estudi per anar a buscar les dades més fidels, O sigui, que si haguéssim fet una cosa així més provisional potser estaria fet, però s'està buscant això de consum d'aigües, fent treball de camp i tal, per anar buscant les dades més fidels possibles. Perquè són contractes llargs. Possibles. Aviam, al 100% no hi ha res. Però que és més llarg això perquè s'està buscant la màxima fidelitat possible per poder fer aquesta contractació, perquè al 100% no ho saps. I com que no teníem la informació, hauria pogut ser molt més fàcil de fer una cosa aproximada i que s'està treballant molt i per això s'està demorant el temps de l'estudi per anar a buscar aquesta dada el més ajustada possible. Sí, la mica la reflexió és que s'estan fent tots aquests esforços, segur, per intentar tenir la millor dada possible, però com bé diem és la millor dada possible, perquè esteu dient que no tenim els mecanismes per recollir les dades que ens agradaria necessàries. No, però poden fer... De manera fàcil. Exacte. De manera... Aviam, si ens hagués anat molt bé tenir, de manera fàcil poder saber quina generació hi havia en els barris, en els carrers... Tenim un tonatge real del que és anual. El Puigcerdà és 4.000 i pico tones a l'any. Llavors, a partir d'aquí, amb el nivell de població, amb les afluències i una mica amb els inputs turístics de consums d'aigua, podem saber, amb una mitja del que és per llar, el que s'aproxima per barri, per casa. Després hem hagut d'identificar les zones més, això és una cosa que hem fet més directament d'anar pels barris identificant zones de primera residència, de segona, i això ho he anat jo. Jo aquí crec que és més de segona residència, contrasteu després amb consums d'aigua, però hem fet a partir d'unes mitjanes també d'aquesta gent, també és especialista en la redacció de tot això, vull dir que també són les maneres reals de calcular. Entenc que no tots els llocs s'han trobat, o sigui,
No hem de ser l'únic municipi que s'han trobat les dades així, perquè són contractes molt antics i ara sí que ja es fiquen sistemes per poder detectar el detall, però segurament quan començaven a sonar Però molt. al final on anava és només que tingueu en compte de no hipotecar-nos al màxim possible, perquè jo sé que aquests contractes, com que costen molt, fan molta mandra de fer, i dius, doncs ja que el fem, tirem llarg, potser no tirem llarg així d'entrada, sinó que siguem una mica previsors de dir, ostres, si a mig fer veiem que ens hem desviat molt, que tinguem eines per refer-lo. Al final és fer un contracte per un temps que li sigui interessant a l'empresa que pugui licitar-se, perquè si fas un contracte per 2 anys, doncs igual no se presentarà ningú, però que pugui ser prorrogable a màxims, però Bueno, com el Consell són 6 més 2 prorrogable, ho acabo de veure, però també és veritat que mirarem dintre de la licitació, mirar mecanismes per si el servei no funciona o hi ha alguna detecció de que tenim problemes amb l'empresa que està... De poder reconduir-ho i de que no ens passi com ara que no tenim eines probables de poder-ho fer. Vull dir, i ens assegurarem de que hi hagi un control sobre el servei que sigui al detall, que podem veure en cada moment què es fa i poder revertir tot això en el moment que hi hagi un incompliment que es pugui revertir o que es pugui demostrar que no estan fent un compliment del contracte. Que en el moment que no es fa un compliment del contracte pots directament, no? Com es diu la paraula tècnica? Pots rescindir-lo. Però es tindrà un altre. Bueno, has de tindre un altre, sí, has de tenir un plan B, però vull dir que ja mirarem de tindre mètodes probables per si no es fa bé el servei o no estem arribant, que es pugui revertir. I reconduir si fa falta. Perquè aquests contractes tampoc poden ser molt poca durada, com hem dit abans, per la inversió que ha de fer l'empresa i l'amortització. Si tu fas de 3 anys no s'ha presentat. No s'ha presentat a ningú. Això és una cosa que, com que saps això d'entrada, de buscar al moment que es fagin els plecs de poder fer entrar aquestes clàusules, si es poden fer entrar, de poder reconduir. També tot aquest estudi també és de cara a tirar un model, També, o sigui... I deixem-me dir una cosa que és molt important i que crec que no hem ficat sobre la taula. Amb tot aquest servei també hem d'incloure els 300.000 euros de contracte de contenidors que ens vam trobar a l'entrada de la legislatura. Què fem amb aquests 300.000 euros per donar-li un sentit de la compra d'aquests contenidors sense haver canviat un model i un sistema? Vull dir, també això és una cosa que que ens vam trobar aquest bolet quan vam entrar, que ens vam trobar una compra que es van fer, com aquell qui diu, 15 dies abans de les eleccions, per rentar-li, per ficar un parxe a el que hi havia aquí, perquè era ficar un petit parxe per ficar-te la medalla a les eleccions i deixar un marrón al govern entrant, perquè després aquests contenidors s'ha vist que no són funcionals si, per exemple, no tens els grans productors desactivats d'aquest tipus de sistema. Vull dir, també el que estem valorant amb la consultoria és a dir, escolta, aquests 300.000 euros que es va deixar aquest consistori, que no siguin en va, que no es tiren a la basura, aviam si es poden readaptar, ficar contenidors intel·ligents que puguis adaptar la maquinària, vull dir, que també ens hem trobat amb això i que també ens ha complicat la licitació, perquè si s'han gastat tantíssims diners, que per almenys no siguin per tirar a la basura. Perquè ja et dic, és un altre bolet que ens vam trobar aquí, una altra cosa més que es va fer sense cap tipus de previsió, sense cap tipus d'estudi i que ha sigut pitjor el remei que l'enfermetat. Bueno, era una... No tenia sentit, Àngel, fer això sense haver fet tot l'altre. O sigui, jo crec que... Però bueno, ja t'he de dir una cosa, ja no em sorprèn res de l'antic govern, de veritat t'ho dic. Vull dir, ja... Hauríem d'anar a estem fent un ple que ja us he preparat que un ple formal, no? Però ja estem oberts amb això. Hauríem d'anar ja... A mi, si em permeten simplement afegir, primer donar les gràcies, evidentment, a la senyora Nerea per les explicacions que ens ha fet, que, evidentment, la feina i l'esforç que s'està fent per intentar revertir això, podem estar més o menys d'acord amb els terminis i les decisions que preneu com a equip de govern, en les quals de moment no hi som partíceps. Tornem a estendre la mà una altra vegada a que ens agradaria formar part realment d'aquest contracte en què seria el poder triar o decidir una mica el que serà el contracte més important d'aquest consistori i hores d'ara
ens anem assabentant en casos així quan ja s'han pres decisions i volem deixar constància que voldríem ser una mica més partíceps en aquest sentit, però que a banda d'això i de l'esforç que s'està fent i de la interacció que puguem tenir o no, jo el que m'agradaria una altra vegada tornar a posar en valor és en el fil del que s'ha dit al final d'aquesta intervenció de la senyora Espada, és una altra vegada tornar a posar de manifest la pèssima gestió que s'estava fent fins a dia d'avui al consistori. Això no podem obviar-ho. Sí que estem d'acord que no hem de continuar mirant enrere, que hem de mirar a futur, però és que realment per mirar a futur, si no pots fer les passes com toca perquè tens un llast increïble, costa moltíssim poder fer previsions de cap mena. Llavors, és molt important, agradi o no agradi, que es posi damunt de la taula les mancances que tenim i per què les tenim. Llavors, en aquest sentit, també agrair que no us faci por de posar-ho damunt de la taula, perquè a nosaltres sols com a oposició ens costa molt i la gent ens pot creure o no ens pot creure, però quan les veritats surten no només de la nostra part, sinó també de la part de l'equip de govern, doncs suposo que la gent també serà conscient d'això i en aquest sentit també volem agrair la seva transparència, senyora Espada. Tot i així, el nostre sentit del vot serà d'abstenció, perquè evidentment no som partíceps de, simplement som mers espectadors del que estan fent. Llavors, quan puguem tenir més dades en temps i forma, doncs poder el nostre sentit del vot canviarà, però mentre siguem mers espectadors, doncs ens abstindrem. Molt bé, moltes gràcies, senyor Serra. El que sí que li puc dir, a part de l'espectador, que amb aquest contracte, com ha dit la regidora, es fan participar, ara estem en fase d'estudi, que tampoc hi estem participant ningú. El moment que tinguem aquest estudi, és el moment de potser parlar-ne i de ser partíceps tot, perquè aquest contracte és un contracte, és el més important que fem l'Ajuntament, i que, ja li dic, tampoc som partíceps. No, de fet. Estem en fase d'estudiar en aquest moment, quan ho tinguem i haurem de triar el model i haurem de triar moltes més coses i haurem de decidir, comptem amb vostès, ja li he dit la regidora, comptem amb tots, l'equip de govern i l'equip de... O sigui, tot el consistori, perdó, per buscar tirar quin és el model millor i a veure com ho fem. No, inclús a la fase d'estudi, si voleu la pròxima reunió, jo us convido al següent dia que em trobi amb l'empresa, podeu venir obertament perquè al final no tinc res a amagar i vull dir, amb això, contra més siguem i insumem el projecte, millor segur. O sigui que ja us enviaré la convocatòria a la propera reunió perquè estigueu presents i pugueu participar en tot el que vulgueu. D'acord, gràcies. Molt bé, per part nostra, a favor? Molt bé, moltes gràcies. No es permeten preguntes a... No. ¿Ya acabó el pleno? Sí, ahora lo vamos a acabar. Cuando acabe de publicar. Cuando acabe. Moltes gràcies i... I seguim. Seguim.